Unitat 1. Context de la inserció sociolaboral. Polítiques d'ocupació. Com a primera idea a destacar, cal tenir present que Espanya forma part de la Unió Europea. Per tant, en l'àmbit de l'ocupació, tot el marc normatiu estatal, autonòmic o local s'encabeix i prové del marc superior, l'europeu. Al Pilar Europeu dels Drets Socials i el seu Pla d'Acció es proposen 3 objectius per al 2030. 1. Aconseguir, com a mínim, una taxa d'ocupació del 78% en la població d'entre 20 i 64 anys. 2. Arribar a una participació de com a mínim el 60% dels adults en activitats de formació cada any. I 3. Reduir en 15 milions el nombre de persones en risc de pobresa o exclusió social. Els objectius del Pla d'Acció del Pilar Europeu s'incorporen en el Semestre Europeu. El Semestre Europeu és un procediment anual de coordinació de les polítiques de la Unió Europea per aconseguir que els diferents estats membres ajustin els seus objectius i programes nacionals de reforma en diferents àmbits. La Unió Europea, a més d'establir una sèrie de directrius al voltant de l'ocupació, recolza els esforços dels estats membres amb una sèrie de recursos i finançament, en forma de fons i programes europeus. Els més destacables són el Fons Social Europeu Plus, el Fons Europeu de Desenvolupament Regional, l'Erasmus Plus i el Fons Europeu d'Adaptació a la Globalització. A Espanya, la Llei d'Ocupació i el Sistema Nacional d'Ocupació són els mecanismes clau en la gestió de les polítiques d'ocupació. El Sistema Nacional d'Ocupació inclou el Servei Públic d'Ocupació Estatal, el SEPE, i els serveis d'ocupació de les comunitats autònomes, que en el cas de Catalunya és el SOC. Aquests implementen les polítiques d'ocupació en l'àmbit autonòmic i local. Els instruments de la política d'ocupació a l'estat espanyol es divideixen en 1. La intermediació laboral, que són accions que cerquen posar en contacte ofertes de treball amb persones que busquen feina. Els agents d'intermediació laboral són els serveis públics d'ocupació, així com les agències de col·locació. En segon lloc, trobem les polítiques actives d'ocupació, que es concreten a través de serveis i programes comuns, d'orientació i ocupació, així com de la formació professional de l'àmbit laboral. Aquests serveis i programes comuns i la formació professional busquen millorar les possibilitats d'accés a l'ocupació, ja sigui per compte d'altri o propi, de les persones desocupades, així com el manteniment de la feina i la promoció professional de les persones ocupades. En tercer lloc, tenim la protecció econòmica davant la desocupació, o també anomenades polítiques passives d'ocupació. Aquestes es coordinen amb les polítiques actives per garantir el suport a les persones desocupades. Molts ànims i endavant! Created using Powtoon.